Dissabte 6 de novembre a les 8 del vespre, al Teatre de l'Aliança Palmarenca, va tenir lloc el concert acústic de guitarra Pedro Javier González Trio, un dels guitarristes barcelonins de referència, acompanyat per l'Horacio Fumero al contrabaix i pel David Domínguez a la percussió, els qui van oferir un concert d'un molt alt nivell musical, oferint tant temes propis com adaptacions i revisions de grans peces del flamenc més clàssic. Una durada de gairebé 80 minuts, prop de 70 espectadors van gaudir d'un excel·lent concert acústic de flamenc que barreja estils com el jazz, la música mediterrània i altres músiques del món, especialment la llatinoamericana, unint l'estil tradicional amb l'estil modern i liderat per un dels guitarristes i compositors més versàtils d'Espanya, tant amb la guitarra espanyola com l'elèctrica, amb més de 30 anys de carrera professional i centenars de concerts realitzats amb artistes i grups com El Último de la Fila, Joan Manuel Serrat, Manolo García, Rafael Maya, Toti Soler, Feliu Gasull, Victoria de Los Ángeles, Lluís Llach, Maria del Mar Bonet o fins i tot l'Orquestra Nacional de Rússia, la Plainfield Symphony Orchestra o l'Orquestra del Teatre Olímpico, entre molts altres. En aquesta ocasió va actuar acompanyat de l'Horacio Fumero, contrabaixista argentí i professor de l'Escola Superior de Música de Catalunya i del Conservatori Superior del Liceu, que va formar part del trio del pianista Tete Montoliu fins l'any 1997 i que ha actuat com a solista amb un gran ventall d'orquestres nacionals i músics del caliu de Chano Domínguez, Martirio, Maite Martín o Miguel Poveda. L'altra pota del trio és el David Domínguez, percussionista barceloní que ha treballat i col·laborat amb artistes com Duquende, Montse Cortés, David de Jacoba, Rafael de Utrera, Antonio Canales, Olga Pericet o Juan Ramón Caro, entre molts altres. Actualment és músic i director musical del projecte educatiu Flamencat, produït pel Palau de la Música Catalana. El concert es va poder gaudir a La Palma gràcies a la gira portada a terme a petits teatres i ateneus, impulsada i coordinada per la Federació d'Ateneus de Catalunya amb la col·laboració de l'Ajuntament de Barcelona.